Benvingut, benvinguda a aquesta meditació del creixement personal. Abans de començar, farem unes respiracions per entrar en contacte amb un estat de tranquil·litat. Inspira agafant tot l'aire que puguis. Expira deixant anar l'aire poc a poc. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Imagina que estàs a un lloc fosc. Sents fred i hi ha humitat. Ets petit o petita. Tens tot per aprendre. Ets una llavor. A mesura que respires i et relaxes, comences a extendre una petita arrel, connectant amb la terra, omplint-te d'energia, nutrint-te. A poc, amb cada respiració, surt un petit brot que en algun moment arribarà a ser una tija. I, lentament, mentre les arrels es tornen fermes, el brot va escalant per la terra, buscant entrar en contacte amb la llum. Per fi aconsegueix sortir d'aquest lloc fred i humit. I entra en contacte amb l'exterior, amb la calor, la llum solar, el vent. I així va creixent. Neix una branqueta. I de la branqueta, una fulla. A poc van naixent més branques i fulles. La tija es torna fosca i comença a agafar força i robustesa. I les arrels cada vegada són més grans i fortes. Comencen a sortir flors de les branques. Fins i tot
fruita. El temps va passant. Les flors acaben pansint-se. La fruita cau. Però tu segueixes de peu. Ets un arbre vigorós. Amb arrels denses. Que subjecta el seu pes amb força. Que amb o sense fulles, amb flors o fruita, les teves arrels t'ajuden a mantindre't dret. Perquè per a rebre llum i viure, sempre hem de passar per moments de fred i foscor. La natura està plena de dualitat. És indispensable que l'acceptem per poder créixer amb més força. Per afrontar cada dia amb més energia. I per aconseguir ser feliç, tot i les adversitats. Ara et donaré uns minuts per a que obris els ulls al teu ritme. Ho has fet molt bé.